un any més ha tornat a la plaça de l'Ajuntament a Altufes, a l'illa. Es tracta de la trobada de les entitats i el voluntariat del municipi. És un punt de trobada perquè el teixit associatiu es doni a conèixer a la vegada que se'l reconeix la seva tasca diària. Les entitats, les associacions, el club fan el nostre poble ser com és. Fan que sigui un poble allò participatiu, un poble viu, un poble amb una vida de la qual ens podem sentir molt orgullosos. Tot i l'amenaça meteorològica, entitats com el Futbol a l'Illa o els timbalers del Mus de l'Illa han pogut donar-se a conèixer i convidar la gent a sumar-se als seus projectes. La majoria valoren molt positivament la iniciativa. Activitats de percussió amb els nens que formen part dels timbalers del Mus. I avui en concret estem aquí per informar les famílies doncs, que si es volen apuntar doncs, ho puguin fer. Molt positivament perquè ens donem a conèixer el poble i gent que no ens coneix perquè estem bastant apartats nosaltres, estem a 1,5 km del que és el centre del poble i la col·laboració de totes les entitats jo la valoro molt positivament. Ens donem a conèixer a tothom d'Alella que no cada any baixen a la fira. Hi ha molta gent que per motius d'agenda seva doncs, no poden estar aquí avui, i igual d'aquí 2 anys que es trobes aquí es donen a veure. La trobada també ha servit per presentar oficialment el videoclip Ets a l'Illa. L'audiovisual ja està disponible a les xarxes socials i parla del sentiment de pertinença al municipi.